l'obtenció i la gestió de donacions. I aleshores ella juga un paper molt crucial en un moment en el que abans ja ha esmentat el Lluís que la ONG fa una trontollada degut a la Covid. Tot el sector alimentari, tot el sector de la restauració sabeu que queda completament aturat, però allí està el menjar, allí estan les necessitats i per tant la Lorena en aquest moment va jugar un paper força crucial amb la gestió de tota aquesta situació. Lorena. I li poso un vídeo ell i vull dir. Limitació de la mobilitat de les persones i dels vehicles. Sí, està confirmat el confinament per almenys 14 dies i ja es veurà si s'allarga en funció de com evoluciona. Intentaré fer amb un micro perquè pugueu sentir, però a veure. Aquest funciona? Sí. Bona tarda. A veure, tots recordeu la pandèmia, va ser un moment crucial per tothom, va ser un moment molt complicat on tots teníem por i ara estem recordant 20 anys de la ONG, però i recordem coses supermaques i superinteressants que estem fent i que continuarem fent. Però aquell moment per nosaltres va ser molt dur. Va ser molt dur perquè de sobte tot el que el món esperava, nosaltres estàvem espantats com tothom. Els nostres principals, les entitats que ens donaven menjar, com els hotels i els restaurants, van tancar. No hi havia menjar. Hi havia molta gent que necessitava menjar. I nosaltres teníem tanta por com tots vosaltres. Però en comptes de quedar-nos a casa, el que vam decidir és replegar tota l'energia que podíem i tragar-nos aquella por, sortir a buscar menjar on hi hagués, ja fossin restaurants, hotels que havien tancat, agafant tot allò que els hi quedava a les neveres. Amb l'ajuda d'entitats vam repartir més de 3.000 racions en ple confinament, racions diàries que anàvem a persones que eren com nosaltres. Fins a aquell moment havíem vist que entregàvem menjar a persones en una situació de vulnerabilitat i de vegades ens podia donar la sensació que estava lluny. En aquell moment tots necessitàvem ajuda. I va ser al·lucinant que tothom va reaccionar. Cuines que estaven parades, van obrir portes, van obrir les seves cuines, van encendre els seus fogons per cuinar aquests plats, aquests menús per persones com nosaltres. Restaurants ens van oferir tot, ningú es va quedar a casa, vam començar a sortir i la feina la vam fer un equip superpetit. Un equip on estava la Neus, que avui és aquí, on estava la Paula, on estava la Carla, on estava jo també. Estàvem acostumats a estar a les oficines i durant aquells 3 mesos vam sortir al carrer quan tothom estava a casa i vam començar a repartir sense por i amb moltes ganes i amb molta il·lusió perquè veiem que era necessari, que en aquell moment era més necessari que mai la feina que estàvem fent. I
I res, hem d'agrair a entitats que ens van donar suport, com de Veí a Veí, que avui són aquí, amb què vam treballar. Haig de fer també un agraïment molt especial a un company que avui no hi és aquí, perquè no ha vingut, no per res, que és en Seiri, que no descansava, que sortia a primeríssima hora del matí i no parava de recollir, i no hi havia un descans i no parava fins a la nit. Tots vam fer un gran esforç. Jo no recordo la pandèmia com un moment en què em quedés a casa, jo recordo la pandèmia com currar moltíssim, amb molta il·lusió i amb molta preocupació també, perquè arribava a casa i jo no sabia si podia contagiar els meus familiars, els meus amics, la gent que estava amb mi. Però valia la pena per veure que ningú es quedés sense un plat de menjar. I el problema de la pandèmia no va ser només en aquests 3 mesos que estàvem tancats a casa. Allò va continuar. I nosaltres en aquell temps vam doblar esforços. Igual que repartíem 3.000 menús diaris per gent, juntament amb les entitats i amb les administracions i amb els restaurants o les cuines que ens ajudaven, vam doblar l'entrega de menjar que havíem fet en un any normal només en aquell període. Van ser més de 260.000 quilos de menjar repartit en aquells mesos. I posteriorment també vam continuar amb les cuines perquè la necessitat encara hi era, encara que poguéssim sortir. Aleshores crec que avui és un bon moment per agrair-los a totes les entitats, als voluntaris, a les associacions, a les cuines, a les administracions, que van fer que nosaltres poguéssim continuar treballant, que la gent pogués continuar tenint un plat a taula i sobretot que molta gent que l'efecte del Covid també va ser molt psicològic, doncs que tota aquella gent s'adonés que no estaven sols, que nosaltres en el moment en què tot tirava cap a baix vam tirar cap amunt i vam continuar repartint esperança i nutrició a qui més ho necessitava. I això, moltes gràcies als meus companys i a totes les administracions i a tothom a qui ens ha ajudat.